La barra del cavallet amb l'Aida i en Martí. Bon dia, bona tarda, bona nit, benvinguts, benvingudes i benvingudes a la barra del cavallet presumit i prepareu-vos per la conversa d'avui. Ja sigui a lloms d'un nen, cavalcant un barril o travessant les muntanyes, aquí ens podeu trobar escoltant converses relacionades amb Tolkien i adaptacions de les seves obres. Tanmateix, avui la cosa anirà per altres temps i espais, ja que avui pujarem a bord de la TARDIS per explorar confins de l'univers. En el cas d'avui parlarem sobre la sèrie de la guerra entre la Terra i el mar. Però primer permeteu-nos passar a les presentacions de les notícies, com sempre fem, normalment al principi de cada programa. Jo soc l'Aida Roans. Soc en Martí Tuc. I bé, aquí estem un altre cop. Hem trigat bastant en aquest programa. Bueno, l'anterior en realitat va sortir relativament poc de quan estem gravant avui, però sí, estem... De fet, avui, fa un any que vam gravar el primer programa. Enhorabona. I què tal, Martí, com estàs? Què t'expliques? Com ha anat aquest temps? Bé, molt bé, sí. Tu? Jo, super, plan... Bueno, muntanya russa una mica, perquè m'han fet fora de la feina, estic buscant feina, però, bueno, tinc un nou... Bueno, no sé si portar-lo o no. Tinc un integrant a la meva família. Aquí tenim el Grisankrin. Gris and Green, per qui no estigui familiaritzat amb les traduccions al català del Senyor dels Anells, és el cavall del Gandalf. I és aquest gatet tan absolutament adorable que l'estimo un muntó. L'he adoptat fa 4 mesos que viu amb mi i res, pues ara potser es passeja per aquí darrere o potser no, però bueno, el deixem ja que s'està... En fi, això és tot. I, bueno, pues he estat veient coses xules també, moltes coses xules. Ara, últimament, vaig veure la pel·li de Project Hail Mary, que es diu en anglès. 100% recomanable per tots els fans de ciència-ficció i fantasia, també jo, bueno, no sé. Però és una pel·li que entra a qualsevol persona, jo crec. Bueno, s'ha de fer una petita concessió en plan de suspensió de la incredulitat, suposo, però és boníssima, molt bo. Sí. Jo la tinc pendent encara, aquesta. Pues recomanable. I també estic veient coses molt xules com For All Mankind, que és una de les meves sèries preferides, que està sortint ara, coincidint amb tot el projecte Artemis, que la sèrie va sobre l'espai i aquesta... Pues també, bueno, el projecte Hail Mary també va sobre l'espai i tot lo d'Artemis ha coincidit tot aquí, bastant èpic. I sí, i està sortint The Boys, està sortint Invencible. Aquest mes està sent bastant carregadet de sèries i coses xules. També estic llegint molt xulo. És com així acaba la Guerra del Temps. Sí. Sí, la sèrie, li vaig ensenyar al Martí. Sí, tinc aquí. No, jo em pensava que tractava de Doctor Who, però es veu que no. Jo també, quan vaig llegir el títol per primera vegada, també pensava que era Doctor Who. Així es perd la Guerra del Temps, d'Amal El-Mohtar i Max Gladstone. Sí, és un llibre, és de ciència-ficció també. Sí, es veu que els escriptors són fans de Doctor Who, però no és sobre Doctor Who. Té res a veure amb Doctor Who. Però està bastant guai i molt recomanable. I a part, aquesta és la versió en català de Mai Més. Sempre ens porta bones edicions en català i precioses. I res, bueno, tu estàs llegint alguna interessant? Jo ara estic seguint sobretot el doblatge en català dels nous episodis de One Piece, de l'última tanda que ens ha arribat després de 12 anys. Que vaig al dia amb el manga, és a dir que això ja... Vull dir, ja conec la història. Ha passat fa anys, això. Sí. Devia ser 2009, no ho sé ben bé, però molt temps. Però m'està agradant molt la traducció, una traducció molt cuidada, amb moltes expressions molt genuïnes, i també m'agraden molt les veus, que la majoria que doblaven personatges abans han tornat i han seguit amb el mateix personatge. Puc fer una pregunta?
Sí, Doblatge. La Nami és la mateixa? sí. És la meva tieta. Ah, Elisabet Bargalló. Sí. Ah, clar, sí, vale. Sí. Sí. La meva tieta. Uau. Mira. Doncs això, estan tots en plena forma. Si mires on ho vam deixar fa 12 anys i segueixes amb lo d'ara, no es nota el canvi. I això, estic molt, molt content amb la feina que s'està fent i no sé, com a fan de One Piece, això m'agrada que es faci tan bé. I llavors, a part d'això, fa unes setmanes vaig tornar-me a mirar la primera etapa de Russell T Davies, de Doctor Who, Sí, tant. incloent els spin-offs quan tocaven i tot, i la veritat va ser una experiència molt bona. Més bona que la que hem tingut ara, la segona etapa de Russell T Davies, però d'això ara en parlarem més tard. Sí. I de lectures estic llegint Els fills de la boira d'en Sanderson, que m'està agradant molt, també. Que guai. Bueno, m'alegro que estiguis... És que sí, són bons productes. Sí. També, bueno, també com estem i tal, actualitzar que estem amb micros, com que la qualitat del so s'haurà vist improved, en plan, sí, haurà millorat exponencialment, segurament. Les webcams crec que encara tenim les mateixes, jo tinc la mateixa, sí, però bueno, això ja cosa per més endavant, crec que el més important és l'àudio, i sí, i tot bé. Llavors passem a notícies Tolkien Daily, que tot i que avui el programa no sigui especialment sobre Tolkien, les volem mantenir perquè hi ha hagut notícies bastant importants en aquests últims mesos. Molt bé. Tenim la primeríssima notícia, la més recent, de fet, és que tenim ja el repartiment confirmat de la caceria de Gollum. Es confirma que bueno, això ja ho sabíem perquè és el director, però Andy Serkis torna com a Gollum i Sméagol, bueno, i Ian McKellen torna com a Gandalf, i Elijah Wood torna com a Frodo. Llavors tenim un altre retorn bastant èpic, que és Lee Pace com a Thranduil, que és top tier càstings de la vida. Llavors tenim tres nous personatges, bueno, tres nous càstings. Un és Gambús, estarà interpretat per Jamie Dornan, en comptes d'en Viggo Mortensen, que per molt greu que li sàpiga la gent, jo ho entenc. Sí. Sobretot si és de fer... Sobretot si és de fer el personatge més jove. Sí. Tenim en Leo Woodall, que no sé qui és un actor bastant jove i poc conegut, diria, que interpreta un personatge que es diu Halbrand. Halbrand? No, es diu Halbard. Sí. Que també resulta ser com una espècie de pseudo-strider, no? Com perquè és com... És un muntaner, també. Sí, que es diu Halbard. I després, curiosament, també hi ha un altre personatge que es diu Marigold, cosa que també hi ha una Marigold a l'altra sèrie. Que aquesta, en teoria, creiem, no? Se suposa que és la àvia d'en Gollum, i estarà interpretada per la famosa Kate Winslet. La premiada, no sé si és premiada, però segur que està premiada per alguna cosa. Kate Winslet. I res, això en realitat són bones notícies, vol dir que ja està apropant, per fi, els coneixements d'aquesta pel·li. Tenim una altra notícia que també és bastant totxa, bastant gran. S'ha anunciat la pel·lícula de Shadow of the Past. Què és Shadow of the Past? És una espècie de... És com una adaptació, entre cometes, dels capítols que va escriure Tolkien, aquest extras com del retorn, però de la sombra, l'ombra. Però, en realitat, segons el que ens han explicat, segons la notícia, és una història sobre en Sam, en Merry i el Pippin, que
suposadament, segons la història que ens han explicat, reviuran els primers passos de la seva aventura. Què vol dir això? Molt probablement vol dir... Bombadil. Tom Bombadil. Es ve Tom Bombadil. Que ja en tindrem, per tant, tindrem 2 Tom Bombadils adaptats. Sí. Cosa que... Però, De fet, n'hi ha més, que encara no els hem vist. és veritat. D'aquest Espera. podcast. Sí, Però que siguin més o menys potables, segurament aquests 2 i prou. sí. Però bueno, serà interessant i a part serà com canònic. O sigui, clar, en la sinopsis d'aquestes és com que deixa veure com que aniran ells com a retrobar-se amb en Bombadil, és el que sembla, més o menys. Però llavors, paral·lelament, la Eleanor, la filla d'en Sam, trobarà un secret enterrat durant molt de temps i es proposa averiguar per què la guerra de l'anell va estar a punt de perdre's. Inclús Jo això diria que a part és sobre els espectres dels túmuls, Sí. i que per això que és un moment que sembla que s'hagi d'acabar tot, però al final... Clar, perquè van estar a punt de morir allà. Sí, sí, sí. Jo crec que aquesta pel·li serà com retconejar la comunitat de l'anell de Sí. Peter Jackson i dir, vale, però entre que els acaben de perseguir l'espectre de l'anell i arriben a Bri va passar això. Sí. No? Sí, sí. Que en realitat és el que passa als llibres, però que Sí. no Llavors pots fer com una macrogermandat de l'anell que comences, mires la cacera d'en Gollum, tornes, mires aquesta d'en Bombadil i llavors tornes i l'acabes. Sí, serà bastant èpic quan es pugui fer tot això. Sí. Sí, tenim notícies sobre la preproducció, no? Que estarà escrita per Stephen Colbert, que suposo que és un comediant, pel que tinc entès. Sí, Que no conec res d'ell, però comediant, sí. no conec res més d'ell, però em sembla bastant curiós. I que li També agrada molt Tolkien, això sí. Clar, bueno. Sí, bueno, almenys això és bo, no? Se suposa. Sí, sí, sí. Després també estarà la Philippa Boyens Sí. com a guionista, que això sí que és realment bona notícia perquè s'ha estat involucrant pràcticament tots els projectes en els que també ha estat Peter Jackson i que és, pel que tinc entès, és la que fica més pressió en que sigui bastant canònic tot. Vale. I produïda també per Peter Jackson, Frank Sí. Welch i la pròpia Boyens, que són els productors de les pel·lis de Peter Jackson, d'originals, les del Hobbit i la de la Caçaria de Gollum. O sigui que estarà com... Tot això està, òbviament, integrat dins del la mateixa línia de pel·lícules. Següent notícia. Sí. La vols dir tu? Sí, aquesta a mi em fa molta il·lusió, aquesta, perquè és que bé, cada any es fa una gran classe magistral sobre Tolkien a Oxford i s'acostuma a convidar algú més o menys reconegut, i aquest any conviden amb en Brandon Sanderson, que és un autor que, això com acabo de mencionar, l'estic començant a descobrir i m'està agradant molt. I això també, quasi bé, més que els seus llibres, m'agrada molt perquè ell sovint als Estats Units ell mateix fa classes a universitats sobre escriptura, sobre literatura, i en té algunes penjades a YouTube i penso que són boníssimes, i això molt sovint ja també pel gènere que acaba fent ell acaba mencionant molt a Tolkien i m'agrada molt com en parla i penso que pot estar molt bé aquesta classe, que no sé, estic content que li hagin donat també ell aquest rol per aquest any, que serà el dia 19 de maig, el mes que ve, per nosaltres el mes que ve. És a dir que això, si algú es trobés a Oxford aquell dia, ja ho sabeu, hi haurà aquesta classe. Per casualitat estàs fora. Sí. Sí, has dit l'hora? A les 6? Sí, a les 6. Al Oxford Town Hall. Sí. Això, la veritat és que seria bastant èpic presenciar-ho, però Sí. no podré anar, però igualment.
Sí. Qui pugui aprofitar-ho, que ho faci. Sí. Tenim següent notícia. Bueno, res, informació simplement de la Societat Tolkien Espanyola, que pròximament, al mes de maig, hi haurà un parell de mèrits. Aquestes són les reunions, com petites trobades que duren un cap de setmana, normalment. El 30 d'abril i el 3 de maig... no, perdó. Del 8 al 10 de maig, a Lleida, es farà la mèrez en honor a Barda, com Valar de les Estrelles, que se li diu. Organitzada per l'Esmiel de Lórien. I del 29 al 31 de maig, la Mèrez d'Arnor, que l'organitza la Mèrez d'Arnor, a Girona. I res, l'Estel segueix en peu al setembre, com ja m'he informat, que jo tinc moltes ganes d'anar. No sé si tindré diners, perquè quan surtin les entrades s'ha de córrer. Sí. Ai, tu no pots, Martí, no? No, seré fora, sí. Sap greu. Però bueno, jo intentaré anar. Sí. També conec gent de l'ES que serà guai. És on era? A Múrcia, en un hotel. He vist l'hotel, ja se sap quin és, i és bastant totxo, en plan, pot ser molt guai, però també pot costar bastants calés. Sí. Ja. I última notícia, bastant com per informar que la temporada dels Anells de Poder segueix en peu i segueixen fent coses, segueixen gravant, no? No sé si segueixen gravant. Penso que gravaven a acabar i ara estaven en, no sé, per producció, sí. Sí que surt d'aquí un any, si no m'equivoco. Sí, penso que sí. Sabem que estan fent coses, però no sabem què estan fent. Bueno, a veure, que quan sortirà algun tràiler ja ho explicaré. I hem acabat amb les notícies. Comencem amb la conversa d'avui. Vols parlar-nos una mica de la conversa d'avui, Martí? Avui ens trobem en una festa inesperada. Seran uns episodis en els que no parlem de Tolkien en si, sinó que, com hem dit, amb aquesta, per exemple, parlarem de la nova sèrie spin-off de Doctor Who, que es titula The War Between the Land and the Sea, que és la guerra entre la terra i el mar. Com li diem nosaltres, la guerra del mar i cel. Sí. Sí, avui és una festa inesperada, perquè inesperadament no parlem de Tolkien. Sí. Bueno, per començar a parlar sobre aquesta guerra entre la terra i el mar, sí. Parlem una mica sobre... Sí, això forma part d'aquest univers que es plantejava crear Russell T. Davies, però que ha quedat una mica destruït al final, perquè ha fet la sèrie principal, que l'ha fet com l'ha fet, i llavors ha fet aquesta sèrie de més, que bàsicament aquesta sèrie ens parla d'uns personatges normalment més o menys antagònics de Doctor Who, que eren els dimonis marins, que van sortir força a la sèrie clàssica. Eren com uns reptilians més o menys, però que vivien a sota l'aigua. Són com una subespècie de silurians? Sí, estan emparentats, sí. Els silurians com que estaven a la terra, i aquests són com els seus cosins que estan a sota l'aigua. Sí. Els Sea Devils, els dimonis marins, surten a la sèrie moderna també. Sí. Surten pocs capítols, però sí que surten. Surten a partir de Matt Smith. Matt Smith surten silurians, i els Sea Devils surten la llegenda dels dimonis marins, que és un especial de la tercera doctora. Sí. I no van sortir més. No. És veritat. Ampliem una mica lo del Universe. O sigui, s'entén que Russell T. Davies volia fer com una espècie d'univers extès. Sí. Pel que es va donar a entendre és que era com una espècie de... com tornar a fer el que va fer amb la seva primera etapa. Fer moltes sèries. Sí. I aquí, la guerra entre la terra i el mar en realitat era com una espècie de spin-off de Llum, que
Sí. Centrat com en aquest esdeveniment concret, però crec que està molt centrat en Unit. Sí. Que això també observem que retornen personatges de Unit, com la Caitlin Bridge Stewart, que ja la coneixem des de l'etapa d'en Moffat, que va tornar amb en Chibnall, i ara amb en Russell T Davies va tornar amb algun episodi també. Algun secundari de Unit que havia presentat ell mateix a la seva etapa també torna. L'Ibrahim. Sí. L'Ibrahim. Sí. I la noia aquella que no recordo com es diu, que era sí. Al final només va sortir... No, després va sortir. Primer va sortir a l'especial del 60 aniversari i després va sortir a la segona temporada, no? Sí. Sí. I ja està, són els únics que surten, crec. I no surt el Blinks, com es deia? El robot que no surt, tia, no surt. Decepcionant. Joder. Era massa gran per la Kate i ella només es vol contractar fins a un límit d'edat. Li robava massa protagonisme a la Kate i la Kate va demanar que si no sortia ell, no sortia ella. No. Sí. Però també s'ha de dir que en aquesta sèrie, tot i que està molt centrada en Unit, els protes no són de Unit. No són personatges. És de Unit, però com un nivell molt baix. Sí, i la Kate surt... Sí, tots els personatges aquests surten, però com són secundaris. Sí, és més de... Sí. Sí. I el prota és un treballador de Unit que és com s'encarrega de demanar els taxis o alguna cosa així. Sí, s'encarrega de demanar els taxis de la Kate. I després, com a altre prota, és com un dels Sea Devils, que dir-li Sea Devils és racista. Sí. I llavors són els Homo Aqua. Sí. És pel que ens han explicat a la sèrie. I bé, el conflicte principal de la sèrie, com diu el seu propi títol, és que hi ha una espècie de guerra entre els humans i els Sea Devils i tots els habitants del mar. Més que una guerra, jo diria que és un conflicte com diplomàtic. Sí. No és tan... No hi ha una guerra com... Si no hi ha el que tu t'imagines una guerra física, saps? De batalles. Sí. Diplomàcies. Està bé perquè això permet com portar com temes o idees que estaven molt bé per conflictes que van tenint, coses que els hi comencen a retreure els Homo Aqua, per exemple, contaminació i coses així. No sé, això em va agradar perquè recordava una mica a Torchwood, en els moments de Torchwood, perquè té una mica de tot, però aquesta cosa més que et fa més reflexionar, més que no té por de treure temes més foscos. La impressió que dona aquesta sèrie, sí, és com una espècie d'arc, sembla un d'aquests arcs grans de Torchwood. Sí, dona una mica aquesta sensació. És el que, com el dels Nens de la Terra, no? Que a mi em recorda una mica els Nens de la Terra. Sí. Que em penso que els Nens de la Terra, que el 456 està tancat amb una espècie de cosa de vidre, que era que llavors torna a sortir una cosa com una mena de capsa de vidre gegant, que és la que tornen a fer servir amb els Sea Devils, que l'omplen d'aigua i llavors poden arribar. És la mateixa capsa? Sí, jo diria que em sembla recordar que ho van dir que sí. Que fort, almenys també recordava una mica la situació de les escenes i tal en aquella sala. Com que suposem que aquesta sèrie no l'haurà vist molta gent, potser està aquí com volent saber de què va. Us farem un petit resum de la sèrie, així bastant per sobre, i després procedirem a la nostra opinió. Que potser segurament deixem anar opinions a mesura que expliquem. Jo recordo que aquesta sèrie comença amb Dale Don Dale. Sí. En un barco de Galícia, de gallecs. Bastant espectacular. No, diré que era a les Balears. Sí, era a les Balears? Bueno. Sí, que llavors
comencen quan arriba Unit, arriben a les Illes Balears. Sí. Potser. Però és bastant graciós que comença com aquí al territori entre a la península Ibèrica, quan no recordo. Sí. Bastant graciós. Comença amb uns mariners que estan pescant i de cop es troben un Sea Devil. De fet, es troben el que es representa més a Doctor Who com a Sea Devils, perquè després a la sèrie hi ha com diferents representacions de Sea Devils. Però sí que es troben el Sea Devil com a tal. I la sèrie simple, o sigui, el primer capítol és més centrat com en l'aparició dels Sea Devils, com els Homo Aqua es presenten al món, com el prota aquest de Unit que es deia Barclay, és com reclutat per anar a aquesta missió en el que s'han trobat l'Homo Aqua i van anar com a investigar. I sí, el primer capítol una mica així, llavors hi ha com hi ha com diversos moments en què es troben amb Homo Aqua, hi ha gent que és com mort o no sé què, i al final l'Homo Aqua es presenta davant de Unit, que han muntat allí com una instal·lació a la platja, i diu que es presentaran davant del món i van a lluitar pels seus drets. I demanen fer com una espècie de trobada diplomàtica a Anglaterra. I perquè Unit són els que s'encarreguen de fer aquesta representació davant de... com a humanitat. Sí. I llavors, quan llavors ja munten com una espècie d'instal·lació perquè els Homo Aqua puguin entrar com dins d'un edifici que hi ha a Londres. I vols seguir tu? Aquí, això, quan comencen aquestes trobades entre humans i Homo Aqua, ens penso que acaba el segon episodi que reconeixen amb en Barclay que quan eren a les Illes Balears i es va trobar un cadàver d'un Homo Aqua, com que hi va tenir com una mica de respecte, com es fa la creu, i per aquesta raó com que el volen com perquè faci d'intermediari, perquè saben que almenys els hi ha tingut una mica de respecte i que no actuarà d'una manera massa violenta o simplement dient-los que no. Bueno, en el moment que hi ha la trobada apareix la Sal, que és Sal, que és com la representant dels Homo Aqua, que és un home mig peix, tal qual, perquè té cara humana. En canvi, els que coneixem com a Sea Devils tenen una cara més així com reptiliana. I després, pel que es veu, també hi ha altres tipus de Homo Aqua que són com també més tirant a peix, que és com un peix amb braços, més o menys, com braços i cames. Pues hi ha aquesta, la Sol, que és la que més s'assembla als humans, que és la que s'ha representant i la que reconeix el Barclay i tal. I li diu que també una mica com està bé que hi hagi algú com que no sigui del nivell com representant els humans, perquè en realitat representa més a la majoria d'humans que en realitat no estan d'esto. I bueno, llavors els primers 2 capítols, si no m'equivoco, és això, és ja la part aquesta que és com més la part més diplomàtica. I si no m'equivoco, el final del segon capítol és quan diu la Sol, en plan, vale, doncs ara vindreu amb nosaltres, en plan, perquè he tingut aquesta part de conversa. I hi ha un moment que els Homo Aqua, per demostrar com el seu poder, doncs ara... Com la venjança, també. Sí, com tot el plàstic que hi ha al mar el fan ploure sobre la terra. I és un moment bastant loco, a mi m'agrada bastant. Perquè és com tot el cel, o sigui, tot s'omple de plàstic, però és bastant dramàtic el moment. Bastant bèstia. I llavors és quan decideixen enviar la seva, com aquesta comitiva diplomàtica al punt on els han dit que han d'anar, que està com a un lloc superprofund a prop d'Àfrica, al cap aquest d'Àfrica que fa com una forma. I va allà al punt profund, que és un capítol bastant tens, perquè han d'anar a una espècie de càpsula que està pressuritzada i està com super avall, i van com 4 persones, s'han de preparar molt,
I llavors, quan arriben allà, es troben que els homoaquas els han preparat com un ambient pressuritzat per ells, i un de la comitiva diu tinc una bomba, i fa explotar-ho tot. Sí. Llavors recordo com que en Barclay i la Sal es fuguen. Com que la Sal l'agafa a l'últim moment i crec que li fa un petó, no? En plan, o alguna així. O és com que li dona aire. Sí. Li dona aire perquè pugui respirar en tota la pujada i perquè la pujada no el faci petar, bàsicament, perquè estan tan profundament que per el canvi de pressió explotaria. I això el salva, i és l'únic que sobreviu de tota la... Sí. Llavors, aquests capítols els tinc una mica més confosos, no recordo molt bé què passa, però sí que hi ha com, és una mica com, vale, pues les persones que han preparat aquesta bomba fan com una espècie de tip fake, en plan fent que la Salt digui he sigut jo i els que ha matat a tots de la comitiva i ara us feu els humans, no sé què. I llavors la Salt la capturen, el Barclay la salva, però la Salt es queda com una espècie expulsada de la societat dels homoaquas, si no m'equivoco. Sí. Llavors, mentrestant, tot això, hi ha hagut una subtrama en la que un empresari i uns militars i no sé què han creat un virus per matar tots els homoaquas. Sí. I llavors li fiquen en el Barclay i el Barclay, quan aconsegueix trobar-se amb la Salt, li transmet el virus. I llavors la Salt torna amb els homoaqua i allà és quan expandeix tot el virus i tots els homoaqua moren. O la majoria. Sí, crec que queden molts pocs. Al final es fa com un acord diplomàtic en què poden quedar-se a la Fossa de les Marianes o alguna cosa així, com els pocs que queden poden quedar allà i és com que els humans han guanyat la guerra. I ja està. I al final el Barclay se'n va amb la Salt i això és una mica el converteix en mig peix i ja està. I són feliços. I després ve la Kate Winslet, la Kate. Apareix la Kate que està veient, crec que ho ha vist tot o alguna cosa així. I està passejant per la platja i de cop veu una persona que està corrent tirar una ampolla de plàstic i li demana al senyor tu recull l'ampolla de plàstic i a mi que me cuentas, saps? I se'n va i la Kate agafa la pistola i comença a amenaçar-lo ei, tu recull el puto plàstic. Sí. És una escena com molt estranya, com fora de tot totalment. Sí. I la sèrie s'acaba així, tal qual. Sí. S'acaba amb la Kate amenaçant el senyor i crec que no dispara ni res, simplement s'acaba. Sí. Que també hi ha... Això és una cosa potser no tan important, però que hi ha un moment que... una cosa que ja intuïem, que la Kate i l'Ibrahim estaven embolicats, però que hi ha cap al final també maten l'Ibrahim. Sí, perquè hi ha com un atemptat contra la Kate, perquè és com alguns governs i els que han creat el virus com que volen com fer fora la Kate. Sí. Perquè la Kate vol negociar i els homes aquests no els interessa perquè els homes el que volen és que no s'utilitzi el mar pràcticament per res. No els interessa. I llavors volen matar la Kate però mor l'Ibrahim. Sí. I una mica recordo com que és molt cap al final i que quan va acompanyant Barclay i quan apunta aquest senyor amb la pistola que ve una mica carregada de tot això. Sí, hi ha un moment que la Kate va al psicòleg, que està en el psicòleg o psiquiatre, no sé, i la vol com fer fora del servei. Diu que no està... Sí, crec que és després de l'assassinat del Ibrahim. I la vol fer fora del servei perquè no està mentalment estable.
és com que la dona, de cop la Kate treu els seus coneixements de tothom, tots els seus arxius mentals, i de cop diu, vale, però tu ets no sé què, en plan, i si no em dones pastilles i em deixes continuar treballant, doncs te vas a cagar. Sí. És molt fort. I la deixa, sí. I res, la sèrie que es resum són 6 capítols. I passat això, ja està. Llavors podem passar a opinar el capítol. Que ja no tenim... Si vols... A mi... Jo és que la veritat anava molt amb les expectatives baixíssimes, veient com havien anat les 2 temporades de la sèrie mare. Però, no sé, al final penso que m'esperava que no m'agradés gaire, però al final, esperant que no m'agradés, em va agradar força. I no és la millor sèrie que he vist mai, però sí que hi havia com detalls que em van sorprendre perquè em van agradar molt. A mi també no sé, o sigui, també anava amb les expectatives molt baixes. Crec que era normal, crec que li ha passat a quasi tothom que l'ha vist, que li ha passat una mica més o menys el mateix pel que he rebut. I llavors va començar molt bé. Els 3 primers capítols, sobretot el tercer, que va ser molt guai, crec que és com el més xulo de tots. I llavors el 4 i el 5 es perden una mica i el 6 com ja s'acaba tot. O sigui, com que sento que va començar molt bé i després va ser una mica, fa com una curva. Sí, però en general em va agradar molt, sí, sobretot els primers capítols, que hi ha com aquesta part més diplomàtica i més de... És bastant tens, no? Com notes com la tensió que hi ha en l'ambient. Sí, que em va agradar. I mola, sí, està... Sí, no sé com dir-ho, que està guai que hi hagi com aquesta part més de l'univers de Doctor Who, com que no sé Doctor Who. Crec que està interessant. Jo sí que recordo em van agradar molt alguns personatges, sobretot en Barclay em va agradar, que és un tipus de personatge que potser hem vist força Doctor Who, una persona que potser no és gaire... que no té gaire poder dins de Unit, que és molt baixa, però que per la seva bondat humana s'acaba trobant en una situació que ha de tenir un paper molt important, i m'agrada que també exploren molt com la seva pròpia inseguretat, que no es veu preparat per assumir aquest rol, però que l'anem veient com més o menys va fent com pot quan ha de parlar amb els Homo Aqua, però llavors quan està a casa amb la família veiem com va processant tot aquest pes que li ha tocat i com, no sé, també potser mica en mica amb l'ajuda de la seva família, com que es va... Clar, també van tenint que cada cop van tenint que és un paper encara més dur el que ha de fer, però que més o menys el va acceptant. També que vam poder veure això, com hem comentat, una part més fosca del personatge de la Kate, que potser la sèrie principal no se li donaria l'espai per tenir-lo. Jo he de confessar que el Barclay no m'agrada. O sigui, entenc que és com aquest tipus de personatge rotllo companion de Doctor Who, una mica. Però a mi em sembla com molt soso. Molt... això sí. Molt insuls. És un tio normal. Sí. Sí, com que no té res més. Com una persona completament normal que es veu involucrada en això i com que no... Clar, si es guia per la seva pròpia humanitat, que és bastant... que és una persona amable i això, com que té compassió per la resta.
i al final, bueno, s'enamora amb la Salt, Sí. no m'ho hem explicat, però bueno, s'enamoren Mm. i això és cookie, suposo, més o menys. L'únic que és una mica estrany tot. Sí. Sí. I el tio, això és que és molt soso i que no sé, com que sento que no tenia molta personalitat. Com a, Ja. simplement com que va... També és... Sí, no és molt... Sí, en general és bastant reactiu, com un protagonista bastant reactiu, diria, que més que actuar per si mateix reacciona, però sí que en realitat té molts moments que pren la iniciativa i com que la trama evoluciona gràcies a ell, però igualment, no sé, em sento com poc interessant com a personatge. A mi, personalment. Sí. I un detall només que l'actor és en Russell Tovey, que l'havien vist a Doctor Who a l'especial del viatge dels condemnats És veritat. que feia d'Alonso, i que jo esperava que ja sabíem que havia de ser un personatge diferent, però que almenys d'alguna manera, que ja s'ha fet algun cop a Doctor Who, si han hagut de reutilitzar actors no, que són parents o una cosa així, però al final el van deixar allà i ja està. És un personatge qualsevol. Sí. No té res a veure. Sí. A mi, la Kate també està guai. També m'agrada. Crec que sí. O sigui, ja s'intuïa aquesta part més fosca en la nova època de Russell T. Davies. Sí. Però en aquesta sèrie és com que se desata. Sí. Sí. És Kate Lethbridge Stewart desatada. Heavy, sí. Perquè és la part més fosca i més corrupta. Sí, és corrupta, no? Com, al final, com tira pels seus propis interessos. Sí que els seus propis interessos són bastant per ajudar al món, no? Però a la vegada és com que faré el que sigui necessari. Sí. Que tampoc és tan bona. Bueno, al final, hem explicat al final que amenaça una persona amb la pistola perquè recull el plàstic que acaba de tirar al terra. Que això, fins i tot tenint en compte aquest caràcter més fosc que té aquesta sèrie, em sembla força fora de personatge que tingui una reacció tan forta i una reacció molt, fins i tot fora del missatge general de Doctor Who i tal, de la manera com tracten temes així, em sembla una reacció molt extremada que acaba sent fins i tot que fa riure, fins i tot una mica absurda, que jo no sé, sembla que amb tota aquesta etapa de Russell T. Davies 2 sembla que hem tingut molts moments així que per temes així sociopolítics més importants sembla que els hagi, com que no els hagi fet gaire cas, però per un tema així que sí, que dius que és un tema important, que ja el tracta molt en la sèrie de no llançar escombraries i fer contaminació, però clar, sembla que és la reacció que acaba tenint sembla com que no sé, sembla com que gairebé ens neguem d'enriure de que reaccioni així reacciona d'una manera molt extrema per una cosa que potser en un altre moment a la sèrie s'hagués tractat diferent i que tractant-lo que no fos tan extremat te l'acabes creient més, que no rius sinó que t'ho prens una mica en sèrio. Jo he de dir que sí, està fora de personatge. Sí que el personatge està molt, molt passat de rosques, però això és ja massa, fins i tot. Però el que jo interpreto d'aquesta escena és una broma, és com una forma metacinematogràfica, meta audiovisual del Russell T. Davies en plan recicleu, en plan cabrons. Us mato, com que no és tant la pròpia Kate fent això perquè s'ha la golla, sinó que és com recalcar el missatge de la sèrie. Sí. Però sí que està com
Sí, tens raó quan ho dius que el Russell T Davies fa molt això en aquesta etapa, ho ha fet molt com de recalcar els missatges a vegades sortir-se una mica del que potser esperaries com del que seria més natural com sortir-se per la tangent i com recalcar molt de forma potser una mica fora de lloc que és el que vol dir sí. Potser com que tenia la idea d'abans potser no la va saber connectar prou perquè ja tenia una idea general formada Sí, no sé. Jo crec que això hagués funcionat com un arc de Doctor Who. Un arc de 3 capítols, per exemple. Sí. Potser hagués funcionat millor que el que he fet ara. I potser hagués sigut més interessant i hagués enganxat més. Sé que, clar, hagués quedat a la sèrie principal, però potser hagués sigut més interessant fer la temporada més llarga i fer utilitzar 3 capítols per això i així desenvolupar més els personatges, que és el que li va faltar a la sèrie. El personatge del Barclay l'haguessis fet com que fos un acompanyant del doctor o... Jo crec que podria funcionar com el doctor. O sigui, amb el doctor. Potser no sortiria tant, però jo crec que funcionaria amb el Barclay. O sigui, amb el Barclay sí, podria seguir. Sí, podria ser com un arc en el que el Barclay s'uneix com a l'equip de TARDIS i al final el Barclay se'n va. No? Que passi el mateix, l'únic que està en el doctor i l'acompanyant del moment. Jo crec que funcionaria igual. El doctor sí que potser estaria més a sobre de la Kate, no? Però igualment jo crec que hagués sigut més... hagués entrat millor a la gent, jo crec, si hagués sigut un arc de Doctor Who. Potser com l'episodi Kill the Moon, que al final el doctor els hi diu que és problema vostre al final de tot i ho heu de solucionar vosaltres, però potser des del principi durant un temps sí que hi és. Clar, perquè això també és un... O sigui, clar, això sempre hi ha... és igual que a l'univers de Marvel, no? En plan, quan passen aquest tipus de coses, per què no està el doctor? Pues, si a l'univers de Marvel és pues, quan en una pel·li està passant alguna molt totxo, per què no estan a la resta de Vengadores? Com aquí mateix. Per què el doctor no està aquí? Així és algo a una escala suficientment gran com perquè hi puguis participar. Hi ha a Torchwood, els fills de la Terra, que ara fa poc el vaig tornar a veure, que diuen que el doctor no hi és perquè a vegades sent massa vergonya per les accions que han fet els humans, així que no intervé. Però està bé que ho diguessin i que ho deixessin clar que era potser més o menys com a excusa perquè al final això era de Torchwood, però almenys es deia clarament clar, i aquí queda una mica més a l'aire. Sí, totalment. Perquè ara estava pensant els capítols aquests del... no sé quina temporada, la 10ª temporada de Doctor Who. La del... la Zygon... Monjos. No. Els Zygons són la 9ª, sí. La 9ª, vale. Sí. Els capítols del Zygon tenen un punt bastant semblant a aquest. Sí. I allà el doctor encaixava perfectament. Sí. I també està Unit, si no m'equivoco. Sí. Bueno, clar, sí, principalment és de Unit, amb l'Osgood i tal. Pues allà, en plan, funcionava dins de Doctor Who i crec que també podria haver funcionat. Té un rotllo semblant, no és el mateix, òbviament, no? Però com que... Els Zygons fa el gran discurs que a tothom ens agrada molt i llavors els deixa més o menys després del discurs decidir, però ja els hi ha donat com el peu perquè fessin la reflexió final i decidissin. Clar, allà podria el doctor també era un conflicte que més o menys podria haver sigut igual que... Sí que el doctor podria no haver-se involucrat igual que en aquest. Sí. Però s'involucra. També a part és com una continuació de la pel·lícula, o sigui, del dia del doctor, sí. Però com que ell també s'involucra, llavors aquí també podria haver-se involucrat. Sí. Que és el mateix. També era un conflicte diplomàtic. És això també
tornant a l'etapa d'en Capaldi, hi ha la temporada 10 a la trilogia dels monjos, que també són 3 episodis, com he dit, i potser també es pot comparar una mica, i és això que dèiem, una trama de temporada, no de temporada, però una trama de més episodis, però que s'acaba tractant tot més bé i queda més encaixat dins de Doctor Who. Ja. Bueno, en fi, que sí, crec que tenim la mateixa opinió. Sí. Perquè també pel que tinc entès, hi ha gent que ha vist aquesta sèrie sense saber que era Doctor Who. Això no ho sabia. Bueno, sí, pensava que hauria quedat massa... com que en realitat no he sentit que se n'hagi parlat massa de fora. Clar, bueno, també es va estrenar fa mesos i també ja s'ha parlat. Ja, sí. Ja, i sabem què els hi ha semblat a la gent que no... No sé, però sí que vaig llegit alguna cosa o recordo escoltar de la gent parlar sobre el tema i que era com en plan que no sabien que era Doctor Who. I que al final això és el que estàvem dient, no? Que la sèrie comença i acaba i potser i el doctor no es menciona, bueno, crec que sí que es menciona. Sí. El primer capítol, no? Si no m'equivoco. Jo recordo com si hagués un moment que la Kate, com si digués el doctor hagués fet les coses diferents, però el doctor, com que no és aquí, ho faig a la meva manera. Sí, el primer capítol crec que també parlen sobre que sobre els companys, o sigui, com que hi ha aquesta cosa de Unit de tenir com un civil que crec que és una espècie d'herència dels companys de Doctor Who. O sigui, vale. Bueno, que això que es menciona poquíssim i que també pot passar per sobre i que si no ho escoltes o no t'enteres que tampoc canvia res, que queda molt despenjada. Sí. Això de Disney Plus, que em penso que la va produir també aquesta sèrie. Sí, entrava dins del pacte dels capítols de Disney. Però que en principi havia estat pujada també a la plataforma Disney Plus, però de moment no se sap res. Ens ho van prometre, però no s'ha dit res més. Sí, és bastant trist, perquè suposa que si va sortir a novembre, finals de l'any passat, sí? Sí, a desembre. Jo diria que és desembre, perquè recordo veure per voltant de Nadals. Va. No estic segura. Sí, perquè va ser com el canvi, o sigui, en comptes d'especial de Nadal hem tingut això. Però bueno. Sí. Sí, com que es va estrenar a la BBC i ja està. Sí. I se suposava que s'anava a estrenar ara a l'abril, però no se sap res. I no... Sé que fa pocs dies, o potser fins des d'avui mateix, ja han sortit les novetats de maig de Disney Plus, però no ha sortit res. Ja, és bastant... Sí, jo crec que sembla ser, pel que s'està veient, com que s'ha vist que la sèrie no triomfa gaire i és com... Sí. Doncs ja no sé si arribaran a penjar-la. Però, a veure, estaria bé perquè hi ha gent que no mira les coses pirata i no li agrada mirar-les pirata, perquè ara aquí l'única forma de fer-ho és piratejar. No hi ha altra forma. Que és el que ha passat amb Doctor Who durant molt de temps. Sí, que això forma part dins dels pactes dels capítols i de fet crec que això no sé... Clar, no hem parlat aquí al podcast perquè no parlem de Doctor Who en general, però el que passava amb aquests capítols és que eren capítols... O sigui, quan van fer el pacte aquest dels capítols, van pactar per la sèrie en general. Van pactar, farem 20 i pico capítols. I llavors Russell T. Davies va decidir 8 seran per una temporada, 8 per una altra, i la resta seran per l'especial, per la sèrie aquesta. Saps? Com que podria haver decidit a fer aquests capítols part de la sèrie principal. Però va decidir reservar-los per aquest spin-off. Cosa que a mi no m'agrada. Perquè... Sí. Havent-ho vist tot, sí. La sèrie principal es ressenteix bastant de la manca de capítols. Sí. No ho sé, jo
no segueixo gaires sèries, però sí que veig que en general la tendència és fer temporades més curtes Sí. i que potser Doctor Who no li va gaire bé tenir temporades més curtes. Sí, perquè falten capítols, falten això, episòdics, no? Com passar una aventura i ja està. Sí. Perquè si van fer el Flux, que sí que era una temporada única, no? Com Sí. una història única, Sí. i aquí s'ha intentat fer com episòdic, però hi ha tants pocs capítols que no dona temps a desenvolupar els personatges i al final acaba la temporada i ja està. Sí. I també com a fer com més presentació de personatges, saps? La trama de temporada com que quedi més clara, que es nota un munt que falta. La relació amb el doctor, entre el doctor i el Companions ressenteix. La personalitat del propi doctor també s'ha quedat com ahir una mica en l'aire, tampoc acabes de conèixer del tot. Els Companions sí que amb la Ruby van fer-ho bastant bé, perquè els primers capítols sí que van explicar bastant la seva història, però després es perd. Sí. I la Belinda, que acaba sent un personatge i l'últim episodi és una cosa totalment diferent. Sí, bueno, el del final de la temporada també és completament a part. Que la temporada comença això, que vol tornar a casa i que van promocionar-ho molt com voler-la fer tornar a casa i que no volia estar a la TARDIS. Sí. Que em recorda a la clàssica una acompanyant que es deia Tegan, que bàsicament era això, que com que entrava a la TARDIS mig per error i estava tota l'estona que volia que la tornés al lloc on la va agafar i és més o menys consistent, però aquí al cap de... Crec que són 2 capítols en què és consistent i ja està. Sí. No es not que tampoc no m'hagués fet res que de sobte li hagués agradat, però és com molt ràpid el canvi, potser per això, perquè hi ha massa pocs capítols i no s'ha pogut fer bé l'evolució. Sí, perquè en una temporada de Doctor Who, de les de Russell T Davies i les de el Moffat, les de Moffat teníem capítols episòdics que era una història i ja està, i hi havia capítols dobles en els que es podia desenvolupar el personatge. Hi havia capítols que eren com més estancs, en plan, no sé com, que és una situació més petita i també centrada en els personatges, com que aquí no tens això, es nota en aquestes temporades. Llavors fan aquest spin-off i que tampoc està centrat en cap personatge principal de la sèrie, que tens els de Unit de fons i llavors es queda com tot més, no sé, a mi fa pena perquè és com ocasió desaprofitada, però bé. I és també amb els finals de temporada intentava fer com una gran reunió de personatges, com va fer al final de la 4 i li va sortir molt bé, però clar, aquí com que no en tenies cap de gaire desenvolupat, queda com vale tota aquesta gent que reconec, però no tinc una gran sensació de que vale, s'han trobat i té un sentit coneixent un personatge i l'altre que ara es trobin en aquesta situació, i tampoc no sé, tampoc té el gran valor que, no sé, durant la primera etapa de Russell T Davies, que la Rose i la Martha es coneguin, o el Capità Jack pugui conèixer la resta, o la Sarah Jane. Aquí és com tot personatges que perquè sí els ajunten, que com a foto queda molt maca, però l'episodi en si no... Jo vull comentar algun parell de coses més sobre... Vull comentar algunes coses que m'han agradat de la sèrie. Vale. Em va agradar que els Homo quals hidrogen diversitat de com subespècies, races, subespècies, perquè s'entén que no es poden reproduir entre elles dues, que és com... Hi ha com diferents espècies d'Homo aqua, hi ha els clàssics i dèbils, després hi ha
els aquests que són més com la Salt, que és com, són més humans, després hi ha els que són com peixos. M'agrada com... I que hi ha aquestes estètiques, els hi dona una cultura i com que els civils jo no he vist la clàssica, llavors no sé molt bé com es representen, si són sempre dolents. Una mica sí que són antagònics, però sovint jo recordo com que hi ha també aquest fons més mediambiental o que una mica com els Silurians, de que ells vivien a la Terra abans que nosaltres, que tens com aquestes dues parts que no sé, és això, molta gent es queixa dels comentaris sociopolítics de la sèrie, però aquests mateixos comentaris es feien fa 50 anys i sovint molt més ferms i que te'ls acabaves creient molt més que amb l'escena postcrèdits que ja l'han comentat. Jo he de dir que aquesta sèrie, el punt principal de la sèrie és el comentari sociopolític. Sí. Si et queixes d'això, no, o sigui, no és una sèrie, és que no sé com dir-ho, com que no és una sèrie que tracti molts temes i després com hi fiqui el comentari sociopolític com més com secundari, no sé com dir-ho. No, és una sèrie que va sobre aquest tema. Principal, sí. Sí, principal. Sí, també, algo que m'ha agradat és tota la subtrama de com, no sé si era un govern o l'empresa que són com dolents, tot la trama dels que volen matar els Homo Aqua. Sí. La trama també em va agradar bastant. Sí, tota la trama com més de diplomàcia i les empreses per darrere com conspirant, em va agradar bastant. Sí que quedava molt de fons, però no sé, em va donar com una sensació com més que li dona més profunditat a la sèrie, perquè si no es queda com molt clar, com que és només la part d'aquesta diplomàcia de volem que ens feu això i els altres no, nosaltres no volem. I ja està. I que es quedi com que li dona més d'esto i al final és la resolució de la sèrie, com que es resol per aquesta subtrama, perquè tots els la majoria d'Homo Aqua moren perquè tots aquests han estat conspirant de fons durant molta estona i al final pues sí. I que és un final molt trist, però a la vegada com s'entén que facin aquest final dels Homo Aqua morint perquè han de a part de que manté el punt en plan, mira que trist que és això, saps el que estem fent, estem matant-nos a tots, també no pots fer que l'estatu quo canvi a Doctor Who, en plan seria molt estrany que que els Homo Aqua mantenen part del poder i de cop hauries de mantenir-ho a la sèrie sempre o almenys durant unes temporades i això és com... penso que van en un moment o dos van mantenir la cosa de la mavetat. Sí? Sí, em penso que sí que un parell moments que ho mencionen que ho segueixen dient així. Que no me'n recordava. Sí. És el millor xiste de la sèrie. Que es mantingui la mavetat. També com la part aquesta, el tercer capítol que baixen amb la cambra que està pressuritzada, el que té la bomba em fa bastanta gràcia. Com el personatge com a tal era bastant... sí, cantava moltíssim, que era dolent. Perquè era com... Era un cunyat, en plan, no parava de fer bromes. Era com, jaja, vinga, va, que anem a fer-ho, que som els putos amos, no sé què. I sí, portaré aquest regal. I llavors comencen a baixar i es caga amb tot, en plan... A la part de que comencen a baixar és molt tensa, perquè estan dins d'una espècie d'esfera que està pressuritzada, no? Perquè van com super a baix i quan més a baix vas, més pressió hi ha, llavors si no patarien. I com que no estan comunicats amb la superfície, llavors estan allà tots tancats i és com que fa una mica de mal rotllo i llavors el senyor aquest, el que és dolent, es caga en tot perquè està cagadíssim. I a part està a punt de morir. O sigui, clar, veient-ho després és com aquest tio està a punt de suïcidar. Feia gràcia perquè cantava molt el personatge i després treu la bomba i com que també et deixen molt clar que et porta aquest regal, saps? És com, mira aquest regal.
vaig Sí. portar aquest regal i que jo com a personatge sóc moralment qüestionable, saps? Em va agradar que Unit, sí, veure més coses de Unit, perquè Unit en realitat mola. Sí que és bastant, com sempre està a fons de Doctor Who, però mola com veure alguna més de Unit. Era veure com veure Torchwood, no? Que Torchwood estava una mica el mateix, en realitat. Torchwood. Hi ha alguna diferència real entre Torchwood i Unit? Ai, mira, està aixecant. Ai, que bueno. Per la gent que s'ho pregunti, que ens estigui veient, està rapat perquè va estar a l'hospital. Està ingressat. Va estar ingressat durant una setmana a l'hospital perquè estava molt malalt. Però ara ja està bé. Que estava comentant. Sí, que hi ha alguna diferència real entre Unit i Torchwood? Jo diria que a la pràctica poder no. Jo diria que no sé com Simpsoners que Unit el tema de aliens com que l'intenta com que no se sàpiga gaire. Torchwood intenten que tota la institució no es conegui. Sí que Unit sí que va com som Unit i Torchwood és com som secret. Sí que recordo que Torchwood el crea la reina Victòria. Sí, per tant és una institució anglesa i Unit és de les Nacions Unides, si no m'equivoco. Sí, penso que sí. Ahí vol sortir. Espera, voy. Torchwood sí que li busquen la gràcia que intenten anar molt de secrets, però recordo al principi de la segona temporada de Torchwood que de sobte passa un cotxe amb un senyor que sembla un peix, però és un extraterrestre, no és un mag. Sí, me'n recordo del senyor que sembla un peix, sí, me'n recordo. Llavors el veu una senyora gran, llavors arriba la furgoneta de Torchwood i li pregunten si ha vist passar un senyor que sembla un peix, diu cap allà, i llavors diu coi de Torchwood. No li diuen ni qui són ni deu cap logo ni res, però això que intenten ser secrets però que ja només de veure'l ja sap qui són. Suposo que després de la batalla aquesta de Canary Wharf ja és com que és menys de coneixença pública, no? Sí. Existeixen. Però sí que... Ara, també Unit és una força armada com bastant gran, no? I Torchwood són 4... Bueno, no. Clar, són 4 matats a Cardiff, però no sé. Sí. Sí, en general són com més una força més reduïda. Sí que la Canary Wharf, la de Londres, eren bastanta gent, però tampoc era tan militaritzat, no? Hi ha Unit que comença sent molt militaritzada, però a partir d'en Moffat és més científica que militar. Clar, perquè Unit com és de la sèrie clàssica? Sí que potser és com mig i mig. Potser és en Russell T Davies que la fa més militar. A la clàssica potser es presenten com molt militars també per estètica i tal, però per les trames que els hi donen potser les trames són més científiques. Vale. Clar, perquè sí que va ser el Moffat que va convertir-ho en algú més científic. Sí. I aquí en Russell T Davies ha respectat bastant el que es va fer. Sí. I en aquesta sèrie com que es veu aquesta part més com política que té. I poder a l'hora d'escriure dona més joc que no pas que siguin només militars. Els personatges m'han agradat, no m'han semblat potser el millor de Doctor Who, però això m'esperava que no m'agradés gens i em van sorprendre al final, sobretot això, els personatges. Que és una sèrie que passa i s'acaba i ja està. Sí. Sí, de fet, per avui, aquesta sèrie la vaig veure quan va sortir, més o menys, i per avui m'he hagut de veure un vídeo resum, perquè tampoc tenia ganes de veure-la. Sí que, òbviament, la vaig veure,
però que tampoc me'n recordava de gaire coses. Jo he hagut de fer el mateix. Sí. Que tampoc teníem ganes, sí, ho vam parlar, ningú dels dos teníem ganes de veure la sèrie una altra vegada. No. I bé, tu com veus el futur de Doctor Who? Tinc una mica de por Sí. de que el famós llat, perquè a mi m'agrada molt que es llegi cada any Doctor Who, en plan, joder, Ja, sí. o sigui, aquests 2 anys hem tingut... O sigui, l'any passat, o sigui, fa 2 anys, no, portem 3 anys seguits amb Doctor Who, de fet aquest any també hi haurà Doctor Who, 4 anys seguits de Doctor Who, Sí? o sigui, 4 anys amb coses de Doctor Who. Abans hi va haver una pausa d'un any, o 2 anys. Sí. El 23 al final hi van haver els especials del 60è, Vale. el 2022 repartits per l'any hi va haver els especials de la 13ª, els finals. 22... Ah, vale, clar. Va haver-hi un any de diferència perquè la regeneració va ser... Octubre 22. Sí. Va ser de la Jodie i en Tennant. Sí. Aquella regeneració va ser l'octubre, per tant, vam estar més d'un any sense Doctor Who fins als especials del 60 aniversari. Després va haver 60 aniversari i Nadal seguit, en plan quasi seguit. Sí. Després, al cap d'uns mesos, va haver-hi la temporada com a tal, i al cap d'un any següent la segona temporada i l'especial de Nadal. No va haver especial de Nadal després de la primera temporada, però igualment hem tingut com molt Doctor Who molt seguit, m'atreviria a dir. I ara estem tenint sí, hem tingut la sèrie aquesta, però que tampoc la considero tan... com que no m'omple de la mateixa forma, saps? Si haguessin tret un Torchwood, per exemple, algú semblant a Torchwood, de veritat, sí que m'hagués sentit millor, jo crec, com més de... que han mantingut la constància de Doctor Who, però clar, no hem pogut fer. Sí, algo que... poso un exemple d'una sèrie que ho està fent bastant bé en aquest sentit, que és The Boys, saps quina és? Vale. The Boys treuen una temporada cada 2 anys. Sobretot, les 2 primeres sí que crec que les van treure seguides, però a partir de la segona o tercera ja van fer cada 2. Però què va passar? Entre la 3 i la 4 van començar a treure l'spin-off. I això han mantingut de 3 a 4 i de 4 a 5. Han fet, va sortir 3 spin-off, 4 spin-off i 5ena, i l'any que ve sortirà spin-off, saps? Com si haguessin aconseguit fer alguna cosa així, jo crec que m'hagués sentit com molt més satisfet a nivell Whovian, com de... Però clar, com que ara estem tenint molt poc, doncs tinc por de que torni a passar com de bastant de temps sense Doctor Who. Però tinc ganes de veure què tal l'especial de Nadal d'aquest any. Tinc una mica de por perquè com va acabar la temporada va ser com estrany, va ser com tinc por, o sigui, jo vaig acabar cridant-li a la pantalla vaig acabar el capítol, jo vaig veure la tele i vaig acabar de genolls davant de la pantalla cridant en plan, no, què està passant? Em va pillar molt per sorpresa, o sigui, clar, sí que va haver, crec que, clar, els 2 som seguidors d'Actazando Casterburus i va haver-hi algun comentari al respecte de que podria passar alguna cosa així, mig en broma. I jo, jaja, clar, és broma. Com podrà passar això? I de com va passar i em vaig quedar com, no pot ser. Està passant de veritat. També això que l'època d'en Xotigarwa s'ha sentit com molt que de sobte l'han decidit tallar i regenerar-lo i ja està. Sí, que en realitat ha sigut així perquè van gravar un final de veritat i el final que hem tingut ha sigut gravat com en mitjan preses. I llavors tinc por amb què passarà ara. El meu desig més profund és que facin que tot això ha sigut un somni febril i facin el final bo de la temporada i continuïn una tercera temporada amb això Tigarta. Però sé que no passarà, llavors haurem d'esperar a que ens anunciïn el nou showrunner i el nou doctor i això pot passar el temps. Potser estem un altre cop més d'un any sense Doctor Who, després de l'especial de Nadal. Potser en tot 2027 no tenim Doctor Who. I potser més. Però ojalà m'equivoqui, però té pinta. I tu com veus el Doctor Who? Jo
perquè m'oloro coses coses que estan començant a promocionar per les xarxes. Últimament, que ha estat el 20è aniversari de la segona temporada, porten molt temps parlant d'en Tennant i la Rose. Sabem que hi ha un Tennant a casa de la dona de vacances. La Billie Piper sabem que ha tornat. Jo crec que ens estan deixant moltes pistes perquè a l'especial de Nadal sigui una celebració de la segona temporada que a mi no m'agrada gaire, i la relació d'en Tennant i la Rose sembla, no sé, una mica com estan molt enamorats i molt tontos i m'avorreix una mica. I això, el que hem estat veient en aquesta època d'en Russell T Davies, que és tot recordar la seva etapa i lo maca que va ser, i al final no expliquen cap història. Episodis que estan molt bé, però això que hem dit, les trames generals no fallen molt. I això, tinc molta por que aquest especial de Nadal serà tot recordar la temporada 2, però al final penso que si aquest sembla que ha de ser l'últim episodi d'en Russell T Davies, que faci el que vulgui, que destrossi el que vulgui, que intenti lligar alguna cosa de lo que ha fet, i a partir d'aquí jo sí que m'agradaria que es deixés descansar la sèrie durant uns anys, i a partir d'aquí que vingués algú nou amb idees fresques que pugui reemprendre la sèrie com el mateix Russell T Davies va fer el 2005. Sí, tu ets pro-Yacht. Sí. Uau. Sí. No. I és que és la meva sèrie preferida, és que no vull que passi. Això no. Sí, jo... Sí, té pinta que faran alguna cosa així, rotllo homenatge, que és... A part, crec que encara no han començat ni a gravar. Jo sí, penso que no. Sí. Crec que començaran a gravar com a l'estiu. Una mica de por, però bueno. Si té el guió escrit i més o menys i si té les coses clares, no hauria de passar res. Perquè si graven relativament ràpid, és un capítol. Sí. La postproducció no s'allarga, no hi ha massa postproducció i tal, doncs mira. A part, crec que aquest capítol ja està fora del pacte amb Disney+. Sí. Per tant, hi haurà menys pressupost. Sí. Per tant, tornem a... Tornem a 2006. Sí. Tornem a efectes especials més cutres. Bueno, que en realitat la productora de Bad Wolf fa moltes coses molt bé. Llavors, confio. Sí que té pinta que faran... O sigui que el Russell T Davies farà un autohomenatge una altra vegada, perquè en realitat els especials del 60 aniversari van ser autohomenatge a la temporada 4. Sí. No sé. A veure, jo crec que no faran lo de que estan molt tontos, en plan que estan molt enamorats i tontos, perquè ara ell mateix... Sí, clar, seria molt raro. Seria qüestionable, molt qüestionable. Però bueno, però sí que crec que és bastant obvi pel que es veu al final de la temporada, sí, al final de tot, que la Billie Piper no és com un doctor com a tal, sinó que és com una espècie de... A mi m'agrada pensar que no. Sí. Que és una espècie de... Sí, com una manifestació del cor de la Tavis, no? Com així, del Bad Wolf. Sí. Que no té pinta... Sí, segur que no és la Rose, segur, sinó que ha agafat la cara de la Rose. O potser sí que és la Rose a través... És que no sé, però... Potser és un llop ferotge com el dia del doctor. Sí, potser és la Rose a través del capítol de la primera temporada, no? O sigui, de l'últim capítol de la primera temporada, que és com es converteix en Bad Wolf, i ella és tot el temps i l'espai, doncs potser és com manifesta en el cos del doctor en aquell moment. O també potser és algo rotllo del dia doctor, en plan, no sé. Però no és la Rose com a tal, però sí que és el cos del doctor i té pinta que serà algo transitori, en plan, com és per aquest capítol,
també va ser un parche, no?, del propi Resident Evil, en plan, he de fer que això acabi d'alguna forma, i a part ho va fer purament per l'engagement, en plan, perquè la gent s'enganxi i comenti a xarxes i tal. Sí. Així que jo crec que ho farà aquest capítol, se solucionarà el que sigui que està passant i ja passarem al verdadero doctor després. Perquè també va passar això dels crèdits, que no surt, o sigui, en els crèdits sempre que es regenera un doctor surt an introducing tal as the doctor. Pues en aquell capítol no van introducing Billie Piper i no van dir as who. Llavors també ens hem quedat com o sigui, no és el doctor, és alguna altra cosa. Llavors això em fa sentir bé en part, però a la vegada decisió qüestionable. Però jo no vull que hi hagi aturs, jo 0%. Jo vull que aquesta sèrie segueixi sempre cada any per sempre. Que ara, això, tornant a mirar la primera etapa de Russell T Davies, que com que hi havia Doctor Who cada any, però quasi bé qualsevol moment, almenys des de la segona fins a la fi del temps, perquè si no hi havia Doctor Who, llavors ja et promocionaven Torchwood, llavors també hi entra les aventures de Sarah Jane, o et fan algun especial raro amb en Tennant, i que, no sé, encara que jo soc més de l'etapa de Moffat, penso que ser Whovian durant aquella època devia estar molt bé, perquè això tenies, hi havia Doctor Who a totes hores, i segurament si vivies al Regne Unit encara més, a tot arreu hi havia Doctor Who. Sí, clar, això és el que a mi m'agradaria sempre. Sé que no és possible, però sí. Devia ser una bona. Jo recordo, o sigui, clar, jo no vaig viure aquella època en aquell moment, però quan estava sortint la sisena, diria, jo anava enrere a Doctor Who. Jo no vaig atrapar Doctor Who al dia fins la setena. La primera meitat de la setena. I llavors, durant 2 anys abans vaig estar veient tot Doctor Who, o sigui, la sèrie des del 2005, i vaig veure també Torchwood. Llavors, durant uns anys vaig tenir com també Doctor Who sempre. Com sempre tenia coses a veure Doctor Who. Tampoc. Sí. Que per mi llavors va ser una bona època de Doctor Who. Per mi significava bé en vena. Jo també vaig entrar en aquesta època més o menys, però encara no tenia gaire controlat el tema de piratejos i tal, és a dir, que mirava l'episodi que passessin al 3XL, és a dir, que no tenia gaire clar les trames generals, sinó que anava veient un episodi de la sisena, ara de la cinquena, ara de la primera. I més o menys amb la setena sí que no es va doblar, però sí que la vaig anar seguint més o menys, algun episodi el vaig veure. Llavors, quan es va anunciar en Peter Capaldi, em va agafar una mica de gerontofòbia, perquè, no sé, el vaig veure i no... Això, estava massa acostumat a un doctor jove i vaig veure aquest senyor, no el veig com a doctor, i vaig deixar la sèrie. Ostres, fins a l'any de clars, entre la novena i la desena, que llavors sí que me la van tornar a recomanar i la vaig mirar tota seguida i ja està. Que fort. Jo sempre, o sigui, jo des de petita sempre he vist Doctor Who, des que tinc 8 anys, sempre he vist Doctor Who. Però, o sigui, durant uns anys sí que ho vaig deixar més de banda perquè ja no la feien a la tele i llavors era o la feien al 3XL, però també era com l'anava pillant de tant en tant. Em vaig posar bastant al dia al 3XL, a la web del 3XL, que estaven penjats els capítols, i allò és quan vaig veure bastant Doctor Who. Després ho vaig passar en piratejos i em vaig acabar Torchwood, perquè al final de Torchwood crec que no estava en català,
Sí, la part de... El dia del miracle, Sí, això. jo Això. diria que sí que hi estan. O Sí? potser Bueno, van tardar una mica més, no ho sé. no ho recordo. O sigui, jo recordo que el dia del miracle ho passaven per Antena 3. Vale. És bastant random, si Sí. ho penses. Però crec que només la temporada del dia del miracle. Vale. Sí, bastant fort. Que el dia del miracle també té com un rotllo la guerra entre la terra i el mar, perquè també és com Sí. super episòdic. En plan, té clar, les dues últimes temporades de Torchwood van ser els Nens de la Terra i el dia del miracle. Però el dia del miracle queda com més penjada perquè és com Sí. una espècie A de mi revival. em costa una mica el dia del miracle. És una mica estranya, a part perquè és com una espècie de revival de Torchwood, no? No sé com... Va ser com... Perquè el rotllo canvia completament, ja no estan a les bases de Torchwood, han mort la majoria de personatges, o han mort o han desaparegut la majoria de personatges, només estan la Gwen, no? Es deia Gwen? Sí. I el capità. Sí. Ernest, i ja està, si no m'equivoco. Bueno, la Gwen i la família de la Gwen. Sí. Però, Que el Rhys, el xicot de la Gwen, que aquí com que de sobte ja és, no sé si ho recordo bé, era com totalment del Torchwood ja, o almenys que s'anava amb ells quan viatgen pel món. Potser. Sí. I sí que recordo aquesta temporada que la vaig veure ja en castellà, diria. I després vaig, a part la cinquena i la sisena i la setena, la cinquena i la sisena les vaig veure en castellà, segur. No sé, crec que es van doblar, però crec que era molt difícil trobar-les doblades. Vale. I la setena ja vaig començar a veure en anglès, perquè va ser quan vaig atrapar i ja no es doblava. O no es doblava tant, que jo recordo. O es doblava com més tard, i llavors era com jo ho veureu ja. Ho he de veure. I ho he de veure en anglès, sí. I jo vaig seguir, jo quan van fer Capaldi, jo vaig seguir veient Capaldi. Va ser igual. Jo vaig fer la pausa. Tu vas veure el dia del doctor, el vas veure al cine? No. Jo vaig anar a un cine aquí, a Barcelona. Ho feien en 3D, va ser raríssim. Hi havia, al fons del capítol, hi havia un moment que apareixien sí, saps quin clip és, no? Que venen el Matt Smith i el David Tennant com a... Sí, parlant com de la barbeta del Matt Smith, que en 3D potser sortia molt. Sí. I crec que era el David Tennant que feia, en plan, apuntava la pantalla. Sí, primer eren 2D i llavors feien alguna cosa amb els Torrois Sonic i de cop passava l'efecte 3D. Gràcies. Jo vull dir que espero que el pròxim showrunner sigui algú nou. Sí. No vull que torni el Steven Moffat una altra vegada, en plan que facin com una altra vegada. No, jo vull que sigui algú nou i que tornin com a mínim 10 capítols per temporada. Sí. 10 jo diria que estaria bé, que era com anava fins a... Crec que fins a la 12ena són 10... Sí, fins a la 12ena temporada. Si no m'equivoco. A partir del Flux ja van ser 8, si no m'equivoco. Sí. 10. 10 a la 12ena. Estaves mirant, no? A la banda sonora. Vale, 10 a la 12ena. Vale, sí. Pues això, sí, jo crec que és el mínim, però òbviament a mi m'agradaria 13 capítols, que va ser el que va ser fins no sé quina temporada. A partir fins al final de Matt Smith van ser 13 capítols i m'agradaria que es mantingués. No sé, ha estat bé la conversa d'avui. Ha estat guai parlar de Doctor Who, que ja teníem ganes de parlar de Doctor Who. Ja no parlem de Doctor Who fins desembre o gener. Però bueno. A veure què tal. Farem altres festes inesperades, segurament. I al pròxim programa ja tornarem a la nostra programació habitual d'adaptacions de Tolkien. Vam quedar algun tema o al final... No, però ara ho parlem. Jo no diria res perquè no sabem... Spoilers. Sí, spoilers. En fi, sembla que la Tardis ens torna a deixar la barra del cavallet, així que... I és l'hora de tancar, així que... ens fan fora
bona nit, bones tardes, bons dies. I que fins la pròxima. La pròxima. Adéu.